Molt bon dia a tothom, gràcies a tots per ser avui aquí en aquest matí d'Escalfar Motors per aquesta jornada que tindrem. Moltes gràcies especialment a tots els que l'heu fet possible, aquesta jornada sobre els grans reptes econòmics que tenim a la Catalunya d'ara mateix i sobretot, efectivament, donar les gràcies a tots els ponents que en formareu part. Secretari General, diputats del Parlament de Catalunya, diputats del Congrés, senadors, regidors de Barcelona, tots els responsables de la sectorial i totes les persones que avui sou aquí, molt, molt bon dia a tots. Aquesta és una jornada que ja d'entrada us animo a que no se centri en la voluntat d'explicar quin és el projecte de Junts per Catalunya per gestionar el mentrestant, sinó per oferir i explicar la nostra visió en aquest camp, en els reptes econòmics que té la Catalunya d'avui, per anticipar un país lliure i independent. I fixeu-vos que només començar he volgut parlar d'independència perquè ens toca, i molt especialment a Junts, i massa en solitari, per desgràcia, allunyar-nos d'aquesta idea d'una independència abstracta. Nosaltres volem vincular-la, explicar-la i culminar-la com el que és, el millor projecte de progrés, benestar i futur pel conjunt dels ciutadans de Catalunya. Ho podem dir a la inversa. Per entendre'ns, el pitjor i més sagnant impost que paguem els catalans és el de la dependència. Són aquests 20.000 milions d'euros que la societat catalana genera cada any i que no tornen mai a aquesta societat catalana. I dic que és un impost sagnant, un impost sagnant, perquè cada tren que arriba tard està relacionat amb el dèficit fiscal. Cada emprenedor que no compta amb el suport necessari per desenvolupar el seu projecte està relacionat amb el dèficit fiscal. Cada centre de salut que està al límit de les seves capacitats assistencials està també relacionat amb el dèficit fiscal. Cada escola, amb falta de recursos del nostre sistema públic, que inclou l'escola pública i l'escola concertada, està relacionat amb el dèficit fiscal. I com ben recorda el diputat Joan Canadell, que la frontera administrativa entre Catalunya i la Catalunya Nord sigui també una frontera econòmica entre el sou mínim que es cobra allà i el que cobrem aquí, també està relacionat amb el dèficit fiscal. I així podríem anar seguint amb tot, amb pensions, amb ajudes socials, amb biblioteques, amb els vivers d'empreses, amb els circuits musicals, amb el suport a la pagesia, amb tot. Perquè el progrés i el benestar del nostre país, ras i curt, no és que estigui condicionat per la independència, és que està tenallat i paralitzat per aquesta dependència. I per tant, quan diem que Catalunya no és només que no tingui un estat a favor, sinó que té un estat en contra, ho diem i ho podem il·lustrar perfectament en com governi, qui governi, a Madrid, Espanya decideix que el corredor mediterrani sigui l'obra de la seu, eternament inacabada, miro el Ramon Tremosa que sempre ens ho recorda, mentre insisteix en la mediterraneïtat dels trams que surten de Madrid o quan ja directament prioritza el corredor atlàntic, curiosament i de forma insultant, amb un primer pressupost de prop de 20.000 milions d'euros. I ho fa desoint totes les veus del sector acadèmic i empresarial que reclamen des de fa anys aquesta línia mediterrània que ben significativament ha d'esdevenir la columna vertebral ferroviària dels països catalans. I he volgut dibuixar aquest marc de submissió política, que és també de submissió econòmica i és també de submissió fiscal, perquè ens cal ser diàfans i pedagògics en això. I a Junts per Catalunya, en el conjunt dels nostres corrents, ho tenim molt clar. La independència no és una ideologia. La independència no pertany a cap corrent de pensament concret situat en qualsevol dels espais de l'espectre ideològic. La independència és un objectiu. Per nosaltres la independència és una necessitat peremptòria, perquè és precisament un mitjà per millorar la vida de la gent i que volem transversalment compartit
Per totes aquelles persones que pensin com pensin i s'ubiquin com s'ubiquin en un mapa ideològic, estiguin compromeses amb el futur, amb el progrés, amb el benestar i amb la llibertat de Catalunya. Aquesta perspectiva independentista, que és la perspectiva de Junts, és profunda i volgudament transversal. És inclusiva i és integral perquè incorpora a totes i cadascuna de les persones que convivim a Catalunya i a tots i cadascun dels sectors que s'hi desenvolupen. Em sembla que és enormement interessant i ho hem de posar en valor, i a Junts per Catalunya ho fem, que Catalunya sigui tradicionalment una terra d'emprenedoria, una terra d'empresaris, una terra de treballadors, professionals de tots els camps que sabien i saben que l'Estat farà poc o res per ajudar-los i que, malgrat tot, malgrat això, han fet del nostre país un país capdavanter i un país capdavanter en tots els camps. Aquest ADN d'emprenedoria i de progrés ha conviscut perfectament amb la idea d'una terra que no vol deixar ningú enrere. Un país que té una riquesa fonamental, una societat civil organitzada, que ha hagut d'organitzar, valgui la redundància, en tots els camps per fer possible que ningú quedi exclòs molt abans que aquesta fos una tasca de les institucions públiques i que encara ho fa ara. I la suma d'aquestes dues tradicions, l'emprenedoria que fa anar endavant i l'equitat social que no vol deixar a ningú enrere, dibuixa el bo i millor del nostre país, el bo i millor de la nostra societat, una societat que no es vol subsidiada i que alhora vol disposar i tenir tots els recursos i tots els equipaments per garantir el benestar dels més febles. Una societat que no vol viure d'acords en llotges de camps de futbol, sinó que vol crear un ecosistema democràtic, accessible, net i transparent, propici per al desenvolupament econòmic i empresarial. Aquestes dues característiques, si us hi fixeu, tenen un element en comú: la necessària entesa, el necessari encaix entre el partenariat públic i privat. Per això, espanyolitzar Catalunya és, en essència, pretendre una societat pendent dels subsidis, pretendre una societat en què el sector públic ofegui, aparti o oblidi el sector privat. Perquè no ens enganyem, de la mateixa manera que Catalunya, aquesta Catalunya-Estat per la qual des de Junts per Catalunya treballem, s'ha de dotar, és evident, d'un sector públic robust, àgil, dinàmic i digital, però aquest sector públic amb aquestes característiques de poc ens serviria si no està al servei, i esperona també, una societat que ha de ser viva, que ha de ser emprenedora i que no pot dependre de l'anunci del conseller de Torn per riure-li les gràcies al candidat de Torn. Vaig acabant. A Junts per Catalunya no hi som per aplaudir els aprenents d'autonomistes. Som, i els fets ens ho confirmen cada dia, la força central de l'independentisme, i per això ens toca dir veritats incòmodes. Veritats incòmodes en un mapa creixent d'opinió política i publicada, que no pas d'opinió pública, que vol girar full, que vol pacificar, que vol deixar-ho estar, que s'acontenta amb les engrunes d'uns pressupostos autonòmics i espanyols que no només no solucionen el nostre present, sinó que, a més, hipotequen el nostre futur. La millor manera d'explicar i d'anticipar la Catalunya independent que volem és defensar i explicar què podríem fer amb sobirania fiscal i econòmica, o el que és el mateix, quantes oportunitats estem perdent cada dia que passem sota el jou de la dependència espanyola. Aquest és l'escenari i aquest és el marc polític en què Junts per Catalunya s'ha de moure i es mou. Perquè al capdavall, si les polítiques fiscals de l'Estat català, quan el tinguem, seran més socialdemòcrates o més liberals o més o menys intervencionistes, això ho decidiran a cada comici els electors catalans. I com en tots els països democràtics del món, hi haurà cicles i hi haurà variacions.
La nostra feina és precisament generar les condicions polítiques per assolir aquesta sobirania, per assolir aquesta independència, per assolir aquesta llibertat per decidir a les urnes i arribar-hi havent preservat una forma de fer i de ser, la nostra, que ens fa únics a Europa. Aquesta suma de país avançat, modern i emprenedor, però que alhora té cura de tots i cadascun dels seus membres i no s'oblida de ningú. I ara sí, acabo i ho faig per on he començat, perquè per molt que hi hagi que ens vulgui fer combregar amb rodes de molí, per molt que es vulguin disfressar o maquillar les mancances de la dependència espanyola, des de la perspectiva política i econòmica, els fets són incontestables. Adam Smith, el pare de l'economia moderna, deia que només hi ha un pressupost bo, i és el pressupost equilibrat. Catalunya mai no tindrà un pressupost bo, mai no tindrà un pressupost equilibrat entre allò que genera i allò que inverteix en el marc de l'autonomia espanyola. I perquè volem la millor economia i els millors pressupostos per al millor país possible, volem i hem de fer possible la independència. Estem aquí disposats a escoltar-vos, disposats a aprendre i disposats a transformar les coses per guanyar-nos aquest dret de poder viure en un futur millor. Moltíssimes gràcies i bona jornada.